rockin' the pie, get the pies, let's be. You know, the boys looking good for the ladies. When I pass by in my new Mercedes, don't try. This is right in my side, first class, give me la casa, so me pasa. Ell és una mica com el que l'ha de portar, vale, a tot aquest tipus de llocs, quan les relacions de parella són molt més, no? Si no, únicament es basen en tot allò material que tu puguis aportar. Són alumnes de primer de batxillerat i estan mirant videoclips de cantants actuals. Intentem treballar tot de qüestions que són doncs, rols de gènere, estereotips de gènere, relacions de parella, etc. Vale? I pensem doncs, que és important que hi siguin perquè estem analitzant doncs, una sèrie de recursos audiovisuals que els nois i les noies poden veure contínuament i que no tenen l'ocasió de veure des d'un punt de vista crític. La vesteixen sempre en provocadora, amb prima, amb els pits molt grans, i des d'aquesta imatge només té paper d'objecte sexual, dona objecte, d'aparador. Jo sabia que hi havia una societat molt machista davant la noia, però no sabia que en algun videoclip de música que jo veia havia tant machisme. És una de les activitats del desè Fòrum contra les violències de gènere que se celebra a l'espai Francesca Bonamesson i que està organitzat per un centenar d'entitats que lluiten dia a dia per acabar amb els prejudicis sexistes. He començat a fer aquest canvi en l'imaginari, de moment ja no està ben vist que un home maltracti o faci domini sobre la dona, tot i que continua havent-hi molt, però hi ha un canvi social que va a poc, però que trepitgem amb força. Les jornades volen incidir especialment en els joves, ja que entre aquest col·lectiu també es donen casos de violència de gènere, amb les primeres parelles i també entre amics. Aquest taller, per exemple, ha servit perquè cadascú reflexioni com posar fi a aquesta problemàtica social. Com veiem algun problema actual. Existeix des que ets petit, des que ets un nen o una nena t'estan tractant de manera diferent i això genera uns rols de gènere, la qual cosa genera desigualtats i els i elles veuen moltes desigualtats i moltes microviolències en el seu entorn. Nosaltres el que fem és donar-li eines perquè elles i ells identifiquin quines són aquestes violències i com fer perquè això no continuï passant. El fòrum també compta amb altres activitats adreçades a tots els públics, com xerrades, taules rodones o teatre. Tot plegat per continuar treballant contra la discriminació, la igualtat laboral i la realitat d'una dona que, segons els organitzadors de les jornades, continua infravalorada.